Bona tarda. De mitjana cada any estem consumint dos planetes per cobrir les nostres necessitats. Un model del tot insostenible a llarg termini, on l'economia circular s'erigeix com una de les alternatives més intel·ligents. De fet, veurem que cada cop més empreses es dediquen a reparar, reutilitzar o reciclar productes per evitar haver de consumir més matèries primeres i així poder estalviar costos alhora que es desmarquen de la competència. El Via 15 d'avui veurem com sovint el rebuig es pot convertir en un recurs. Ens ho expliquen molt millor des de Terrassa, Montornès, Cànoves i Barcelona. L'obligatorietat de reciclar la roba a partir del 2025 aboca la indústria tèxtil a l'economia circular. Avui us presentarem la plataforma que estan preparant des de Terrassa per facilitar aquest canvi a les empreses. El Consorci per a la Gestió dels Residus del Vallès Oriental li dona una segona vida als objectes que arriben a les deixalleries. Ho fa a través del projecte Renova, una iniciativa en la qual també hi participen associacions de persones amb capacitats diverses, com és el cas del grup de Montmeló. Des de Cànoves i Samalús us parlarem del projecte Usar i Reusar, una botiga online que des de fa 2 anys impulsa una veïna d'aquest municipi on ven tot tipus de productes per impulsar una vida més ecològica i sostenible. Plàstic Preciós Barcelona utilitza residus per fer nous objectes, però no pas per vendre, sinó per conscienciar que el plàstic ha fet avançar la societat, però ara cal que ens replantegem com el consumim, especialment el plàstic d'un sol ús. També som a Estrasburg perquè, com us explicàvem ahir, finalment el Parlament Europeu ha aprovat per unanimitat la creació d'una capitalitat del comerç de proximitat. Ara sí, el comerç local ha estat públicament reconegut per Europa i serà protegit, promocionat i impulsat. El Parlament Europeu ha votat per unanimitat i a mà alçada crear una capitalitat del comerç de proximitat. Ara els deures els té la Comissió Europea, que haurà de triar quina ciutat serà la primera. Barcelona té molts números perquè la idea ha estat seva i perquè totes les administracions li donen suport. Avui també és notícia que la borrasca Fienza provoca ratxes de més de 160 km per hora al Vallès Oriental i 90 a Barcelona. Els bombers han fet més de 150 serveis a la regió metropolitana. I atenció, perquè Madonna actuarà a Barcelona l'1 de novembre en la gira que commemora els 40 anys de carrera musical. Les entrades es poden comprar a partir de divendres. I des d'aquests instants i durant els propers 30 minuts, acompanyeu-nos, que fem via. Al llarg del viatge que farem avui per la regió metropolitana de Barcelona coneixerem diversos exemples d'economia circular. Serem a l'Hospitalet de Llobregat, Sant Andreu de la Barca, Terrassa, Sabadell, Cànoves i Samalús, també Montornès del Vallès i Barcelona. I no sé si ho sabíeu, però segons l'Organització de les Nacions Unides, el sector tèxtil és el segon més contaminant del món, només superat per la indústria petrolífera. La Unió Europea ha decidit actuar i a partir del 2025 serà obligatori reciclar la roba en contenidors específics, tal com fem ara amb el cartró o el vidre. I Enric Ventura, això en teoria hauria de fer que les empreses tèxtils doncs, tinguin més interès per començar a fer passes i entrar en l'economia circular. És un dels factors principals, per una banda, aquesta reglamentació europea que fins i tot determina els percentatges de roba que caldrà reciclar, però també la pressió d'uns consumidors cada vegada més conscienciats amb la necessitat d'adquirir productes que s'han fet de manera sostenible. És amb aquest doble objectiu, precisament el de facilitar el canvi de les empreses cap a l'economia circular i el de garantir-nos als consumidors que allò que comprem s'ha fet seguint uns criteris de sostenibilitat, que l'Institut d'Investigació Tèxtil i Cooperació Industrial de la Universitat Politècnica de Catalunya, aquí a Terrassa, lidera un projecte europeu per crear una plataforma que ho faciliti. Aquesta plataforma durà per nom TRIC i ha de permetre seguir la traçabilitat d'un procés com és el de producció tèxtil, on sovint hi intervenen molts actors amb molt poca comunicació entre ells. El procés
procés clàssic i lineal de la producció tèxtil començaria amb l'obtenció de la matèria prima i després doncs, filar, teixir, confeccionar, distribuir i vendre. Si ho passem a l'economia circular, aquí hi hauríem d'afegir a continuació la gestió dels residus i el seu reciclatge per poder tornar a començar aquesta roda. Per tant, què farà la plataforma TRIC? Doncs seguir tot aquest procés i garantir que es faci seguint uns criteris de sostenibilitat i que el consumidor sabem pel cert que l'han seguit. Tot això per assegurar-se que no hi hagi ningú que ho posi sense que sigui veritat, ho faran seguint la tecnologia blockchain. Com a consumidors, quan anem a comprar productes tèxtils, és que no tenim cap no hi ha molts estàndards ni moltes certificacions o els consumidors no les coneixem per garantitzar que aquest producte que estem comprant és sostenible, és ètic, està fent seguit una metodologia que serà circular. Que en canvi això sí que ho trobem, per exemple, amb el menjar, que hi ha alguns estàndards, com amb les etiquetes que trobem al supermercat quan comprem. Ara mateix estan acabant el disseny del que seria aquesta plataforma i el següent pas serà fer dues proves pilot de seguiment de tot el procés de producció tèxtil i reciclatge. Per una banda, una de les proves pilot serà amb un producte de moda i l'altra de roba tècnica. Molt interessant aquesta iniciativa que ens acostes des de Terrassa. Gràcies, Enric. I un altre exemple interessant de com el sector tèxtil va fent passes cap a l'economia circular és el que han engegat l'Institut Català de la Salut i la Fundació Engrunes per donar una segona vida als llençols dels centres sanitaris. A més, aquesta iniciativa ha permès crear ocupacions per a persones en situació de vulnerabilitat. Aquí, a la bugaderia de l'Hospital de Bellvitge, arriben llençols i tèxtils de diversos centres sanitaris per rentar-los. Però què passa amb aquells que ja no es poden tornar a fer servir? Gràcies al projecte Roba d'anada i tornada, tenen una segona vida. Després de passar un procés d'higienització, els llençols i teixits que ja han acabat la seva funció es converteixen en bosses de nanses per a dispensar la medicació al servei de farmàcia hospitalària o en sacs de roba per tal de disminuir el plàstic que es fa servir als hospitals i CAPs. Per nosaltres és molt important la gestió dels residus. En aquest projecte veiem que podem disminuir els residus tèxtils d'aquests llençols que finalment es llencen i que ara ja no es llencen perquè reaprofiten. I també un tema de consum de plàstic d'un sol ús, perquè clar, substituïm les bosses d'un sol ús per bosses de roba. O sigui, per tant, tenim aquestes dues vessants dintre del món dels residus. A través del projecte, que es tracta d'una prova pilot, s'han reutilitzat uns 3.000 quilos de residus tèxtils amb els quals se substituiran gairebé 300.000 bosses de plàstic. I és que en aquesta bugaderia són molts els quilos de tèxtil de rebuig que es generen cada dia. Si contamos todos, pues bueno, pueden llegar días puntas de igual 60 kilos cada día, porque movemos 9 toneladas al día de lavado y siempre hay un pequeño porcentaje de rebuig. Entonces, pues sí, hasta 60 kilos puede salir. A banda de reduir la petjada ecològica, gràcies al projecte de reutilització de llençols i a través de la col·laboració amb la Fundació Engrunes, s'han creat dos llocs de treball per a persones en risc d'exclusió. I d'alguna manera el nostre ADN està com a molt impregnat de la reutilització de tot això. Però, clar, sempre vinculat, a part de lo ideològic que com a ciutadà doncs, tenim, sempre vinculat a la creació de llocs de treball. El que sí que hem aconseguit és que les persones que hem contractat, jo crec que estarien en condicions de poder treballar en una empresa que facin això de costura. No? Han adquirit una miqueta aquesta experiència que si no fes aquest projecte no la tindria. Segons dades de l'Agència de Residus de Catalunya, cada persona consumeix entre 21 i 26 quilos de roba cada any i es llencen a l'abocador 147.000 tones de residus tèxtils, dels quals només se'n recullen selectivament el 12%. La cura del medi ambient també forma part de la identitat del projecte Renova, que fa 7 anys va impulsar el Consorci per a la Gestió dels Residus del Vallès Oriental. Es tracta d'una proposta pionera al territori que té com a objectiu també donar una segona oportunitat als objectes en desús. Pau Sepúlveda, quantes tones ha permès estalviar de residus aquest projecte?
Bona tarda, Laura. Doncs amb el projecte Renova s'estalvien prop de 8,65 tones de residus cada any. Tot això és fruit d'un procés que comença aquí, al Consorci, on els operaris trien quins productes se'ls pot donar aquesta segona vida i a quins no. D'aquesta manera, doncs, es deixa de generar un residu, però també alhora es deixa de comprar un producte nou. Es tracta d'una iniciativa que amb el pas dels anys ha anat creixent i en la qual hi participen també 25 deixalleries de tot el territori, que una vegada aquí al Consorci es fa la tria, s'entreguen aquests objectes a les associacions, com per exemple el grup DEM de Montmeló, que s'encarreguen de restaurar-les i donar-los també aquesta segona vida. Entre els materials que es dipositen a la deixalleria, doncs n'hi poden haver que puguin tenir un altre ús i que tingui un cert valor, no? I que es puguin reutilitzar. Aleshores, la idea és poder donar una altra vida amb materials que arriben a la deixalleria. Amb l'ajuda d'una subvenció de l'Agència de Residus de Catalunya, el Consorci ha aconseguit incrementar el nombre d'aquests productes reutilitzats. Per exemple, l'any 2021 es va donar una segona vida a una quantitat de 750 productes, mentre que l'any 2022 aquesta xifra va augmentar fins a 6.700. Entre aquests productes hi podem trobar de tot, principalment DVDs, roba, també mobles o també material esportiu. Pot arribar una bicicleta, no? I aquesta bicicleta es pot avaluar si realment aquesta bicicleta, com ha arribat, doncs ja no té possibilitat de donar-li un altre ús, o amb una reparació que li faci alguna de les entitats que formen part del projecte Renova, doncs es pugui tornar a posar al mercat. El projecte Renova, des de que es va iniciar fa 7 anys, ha estat tot un èxit i ha anat creixent mica en mica. De cara al futur, tenen pensat també incorporar un aparador virtual on aquestes associacions, com per exemple el grup DEM de Montmeló, doncs pugui triar quins objectes vol donar-li una segona vida. Molt interessant també aquesta iniciativa que ens acosta al Pau Sepúlveda. Gràcies. I també per poder tornar a fer servir els residus que acaben a la deixalleria, a Sant Andreu de la Barca el que fan és que el consistori té previst posar en marxa una aplicació mòbil d'economia circular que es posarà en marxa en els propers mesos. Els veïns que estiguin donats d'alta podran consultar quins productes hi ha i recollir tot allò que els interessi de manera gratuïta. L'aplicació tindrà un objectiu clar. ¿Qué queremos hacer con ello? Pues evidentemente que cuando una persona lleve algo a la deixallería, eso se pueda volver a utilizar. Eso sigue teniendo vida. Molts materials que es duen a la deixalleria podrien, i de fet poden tenir, una segona vida. Y entonces a través de una app le llegará a los ciudadanos que estén dados de alta en esa app el sofá, el armario, lo que haya, y estén interesados, llega con la descripción del producto, oye, pues voy a recogerlo porque me interesa. Eso es el reaprofitament dels residus i eso es economia circular. El fer ús d'aquest servei no tan sols aprofitarà un material per donar-li una segona vida, sinó que també tindrà beneficis econòmics. Seguiremos trabajando para que los ciudadanos apuesten cada vez más por ir a la deixalleria y no dejar las cosas en la calle. Y evidentemente eso tiene que haber un beneficio económico para incentivar el querer ir a la deixalleria. Una app que veurà la llum en breu. I ara us volem presentar la Magui, una veïna de Cànoves i Samalús que impulsa el projecte Usar i Reusar, una botiga en línia on ven productes que comparteixen la característica de ser sostenibles i ecològics. I a més, Clàudia Serra, ella dona consells per una vida més amable amb el planeta. Sí, tot això ho fa a través de les xarxes socials com Instagram, on té desenes de milers de seguidors. Des d'allà dona a conèixer aquests productes ecològics i sostenibles, però també dona a conèixer hàbits per tenir una vida una mica més amable amb el planeta, o el que és el mateix, impulsar la reutilització per generar menys residus. Tot això la Magui ho fa des de fa 2 anys i ho va iniciar, per cert, després d'un canvi radical a la seva vida. Fa 2 anys la Magui va deixar el seu càrrec de directiva d'una gran empresa multinacional del sector de la moda per fer un canvi de vida. Va posar-se al capdavant de la tenda online Usar i Reusar i de les seves xarxes socials, que acumulen gairebé 70.000 seguidors. S'hi poden comprar productes de neteja de la llar, de cosmètica, de maternitat i de menstruació, tot sostenible, amb menys residus i més ecològic.
Es muy curioso porque Usar y Reusar es como una antitienda, porque es una tienda en donde no encuentras un surtido enorme, simplemente porque no se necesita todo ese surtido para poder tener una vida plena y sostenible. Y por otro lado, toda la pata educacional y formativa que se hace en las redes. Això ho fa amb els consells que dona a les seves xarxes, on intenta educar i formar la seva clientela per tenir una vida més amable amb el planeta. És conscient que la lluita és com la de David contra Goliat, però cada cop són més les persones preocupades per tenir un consum més responsable amb el planeta. Cuando tengo desánimo, veo algunas de mis ecorratas que me siguen en Instagram, que me envían algún mensaje de estoy haciendo esto, estoy reutilizando esto otro, y se me olvida toda la tontería, porque creo realmente que hay mucha gente imperfecta haciendo muchísimo. Més del 90% dels productes que hi ha a la seva pàgina web són fets al territori i, a més, a l'hora de fer els enviaments intenta sempre utilitzar el mínim d'envoltori possible per generar també el mínim d'impacte ambiental possible. Sens dubte, una iniciativa que cuida el planeta. Gràcies, Clàudia. I acabem la via d'avui amb el cas de Plàstic Preciós Barcelona, una entitat sense ànim de lucre que està especialitzada en el reciclatge de plàstics, un dels residus més contaminants del planeta. I no us penseu que tenen grans plantes de tractament. A la capital catalana, de fet, són dues persones amb algunes màquines que han anat construint. Laura Arias, explica'ns com reciclen amb plàstic amb tan pocs recursos. Doncs ho han fet a través de la plataforma Plàstic Preciós. És una plataforma internacional que des del 2013 ha posat a disposició de forma gratuïta plànols per construir màquines o bé recursos digitals de codi obert. Amb aquestes eines i una petita, no gaire quantiosa inversió inicial, uns amics van poder fer aquest projecte a Gandia i l'han exportat aquí, a Barcelona. El que fan és reciclar el plàstic a través d'un procés que diuen que és força senzill. Trituren aquestes peces de plàstic, les fonen i després, amb pressió i amb motlles, en fan peces noves. Les poden fer petites, com per exemple botons, arracades, han fet saboneres, han fet clauers, però també poden arribar a fer peces molt grans, fins i tot de mobiliari. Tenen en marxa, per exemple, un taller que fan amb algunes escoles, a través del qual els nens i nenes recullen taps d'ampolles durant 3 o 4 mesos, els el donen a aquesta entitat i trituren, fonen i fan una nova peça, en aquest cas un banc que després s'instal·la al pati de l'escola. Una activitat que, si l'hagués de fer una empresa, no seria viable econòmicament, però que té un objectiu clar, el de conscienciar. De fet, aquesta entitat, Plàstic Preciós Barcelona, ni tan sols no ven els productes que crea, perquè diuen que això seria com continuar amb el cicle de consum que ja existeix. La solució al problema del plàstic no pot ser crear nous productes de plàstic i vendre'ls. És a dir, nosaltres quan produïm, quan fem producció normalment dins de campanyes, uns clauers pel Bàsquet Girona, alguns bancs per escoles, però no tenim una botiga. Nosaltres no produïm per vendre, perquè no, al final va molt en contra de la filosofia de reduir el consum. Per a Plàstic Preciós, el plàstic ha beneficiat la societat i l'ha permès avançar en sectors com, per exemple, la medicina o, per exemple, els transports. Però ara cal tenir molta consciència de com el consumim, especialment el plàstic d'un sol ús. El que recomanen és, en tot cas, reciclar. Diuen que el sistema actual té aspectes que podria millorar, però que funciona i, per tant, el contenidor groc s'ha de fer servir. La capitalitat del comerç de proximitat serà una realitat. El Parlament Europeu ha aprovat aquest migdia per unanimitat i amb alçada encarregar a la Comissió Europea a escollir una ciutat i tirar-ho endavant. Barcelona és la més ben posicionada a ser la primera, un títol que serà rotatori, però això no se sabrà fins d'aquí uns mesos. Ho ha seguit des d'Estrasburg, Lamón Carvajal. El camí perquè Barcelona sigui la primera capital del comerç local fa baixada. Barcelona ho té molt, molt fàcil. Primer, perquè és la ciutat que va proposar la idea, i després, perquè totes les administracions ho volen i li donen suport. Ja ho ha dit l'Ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona, la Generalitat de Catalunya i avui, claríssimament, el Parlament Europeu.
Tots ells han dit avui, després de la votació, que sí, que lluitaran perquè Barcelona sigui aquesta primera capital i que ho sigui ja aquest any que ve, l'any 2024. Molt orgullosos, i a partir d'ara el que toca és treballar amb totes les administracions durant tot aquest 2023 per finals del 2023, segon semestre si pot ser, si no 2024, poder tindre ja Barcelona com a la primera capital europea del comerç de proximitat. Jo crec que avui és un dia d'immensa alegria per la ciutat de Barcelona, perquè el comerç de Barcelona doncs, ha posat una pica en Flandes, és a dir, ha aconseguit una cosa veritablement difícil, una capitalitat europea, que és una cosa difícil d'aconseguir. Doncs el comerç de Barcelona ha aconseguit que tota Europa reconegui la importància del comerç de proximitat a través d'una capitalitat. Amb la votació d'avui, el Parlament Europeu encarrega a la Comissió Europea que esculli quina serà la ciutat, i la Comissió Europea té entre 6 i 9 mesos per fer-ho, però ja no caldrà cap ple. I tot això qui ho paga? Doncs de moment aniran a mitges la Comissió Europea i el Parlament Europeu. Ara bé, el què, el com i el quan, això ja queda per més endavant. I dia de fortes ventades a tota la regió metropolitana que ha obligat els bombers a fer més de 150 serveis. S'han registrat ratxes de més de 160 km per hora al Vallès Oriental i a la capital catalana ratxes puntuals han superat els 90 a la zona del port. Davant aquests episodis, Protecció Civil ha activat l'alerta del Pla Bencat i el telèfon 112 ha rebut més d'un miler de trucades fins les 7 de la tarda, i de fet hi ha molts municipis amb els plans d'emergència activats. A Barcelona, l'Ajuntament ha hissat la bandera vermella i ha prohibit l'accés a espigons i parcs. Les línies T5 i T6 del tramvia han vist alterat el funcionament per dos incidents relacionats amb el vent. La tradicional passada dels Tres Tombs torna a Sabadell després del parèntesi de la pandèmia. Els carrers de la ciutat han pogut tornar a gaudir de la desfilada de cavalls i carruatges per primer cop després de 3 anys. Imagino, Maria Semblàs, que els veïns deuen estar contents amb el retorn d'aquesta tradició. Doncs sí, hem pogut parlar amb alguns d'ells durant aquesta tarda, perquè per fi la tradicional passada dels Tres Tombs ha tornat a Sabadell després de 3 anys, perquè l'última edició va ser al gener del 2020 a causa de la pandèmia. És cert que l'any passat ja es van recuperar algunes de les activitats entorn a la festivitat de Sant Antoni Abat, però avui ha tornat la tradicional desfilada pels carrers de la ciutat. Aquest matí a les 7 en punt ja s'han concentrat els carruatges davant de les quadres de les dues colles que organitzen aquesta festivitat, que són la Germandat de Sant Antoni Abat o Colla Vella i la Joventut de Sant Antoni Abat o Colla Nova. Després de recollir els abanderats, allò de les 10 del matí, han realitzat la benedicció dels cavalls i de tots els animals que s'hi han volgut apropar. I ja a la tarda ha començat aquesta tradicional i esperada passada. Ha començat entorn de les 5 de la tarda i fins fa uns pocs minuts estava acabant aquí al Passeig Manresa, al costat de la plaça Major de Sabadell. Una passada que s'ha trobat molt a faltar, no només entre els veïns, sinó també entre els organitzadors de les colles. Pues amb molts de nervis, perquè feia molts anys que no, o sigui, 2 anys que no sortia la passada per la tarda, i bueno, amb molta il·lusió, i a 3/4 de 4 pues ja portem mesos. Des de vacances, setembre ja les primeres coses, les primers, jo que sé, per jugar, la mantenim. 142 anys, de Colla Nova. Des dels avis, besavis, és una tradició de molts anys. O sigui, això és cultura. L'Ajuntament de Sabadell és coorganitzador d'aquest esdeveniment juntament amb les dues colles, amb la Nova i amb la Vella. La participació municipal consisteix bàsicament en que tot surti bé. Incorporen personal veterinari durant la passada i també controlen el compliment de l'ordenança de benestar animal i les mesures en els actes en què participen cavalls. Doncs moltes gràcies, Maria. I atenció als seguidors de Madonna, perquè la reina del pop actuarà a Barcelona l'1 de novembre per commemorar els 40 anys de carrera musical. De fet, serà l'única actuació de la diva del pop a l'estat espanyol, i si no us el voleu perdre, heu de saber que les entrades es posaran a la venda aquest mateix divendres a les 10 del matí. La gira de Celebration Tour començarà a Vancouver el 15 de juliol i passarà per 35 ciutats,
ciutats, entre les quals, a banda de Barcelona, hi haurà Chicago, Los Angeles o Nova York, ciutat a la qual farà un homenatge perquè és la ciutat on va començar a actuar. A ritme d'un dels seus èxits més eterns, Hang Up, marxem.